producció del Casal Català de Guayaquil, una producció de l'Orfeó Català de Mèxic, per Rap Ràdio, Ràdio Amèrica Barcelona i el Casals en Xarxa. Presentem Revolta, un pont entre cultures, amb Mireia Viladevall. Benvinguts, amics, a Revolta en viu, aquesta nova faceta que tenim explorant des de fa molt poquet temps, dos programes en els Casals en Xarxa, gràcies a tot el suport de Casals en Xarxes i especialment al Santiago Barreiro, que és el nostre angelet de la guarda, que sempre ens fa el miracle de que puguem estar connectats. Avui tenim de convidada a la Isabel Bargalló, vosaltres ja la coneixeu, dos programes a Revolta, que en té diversos i molt bons, junt amb la seva germana Montserrat Bargalló. I avui la Isabel, que a més de dibuixant és mestra de català, ens vol fer una sèrie de suggerències per parlar, per llegir, perquè ja parlem català, per llegir en català en temps de Sant Jordi. Aquest mes és el mes de Sant Jordi i, home, el mínim que podem fer és llegir una miqueta en català. I amb la Isabel se li va ocórrer compartir alguna de les idees que ha basat en una publicació del seu Molins de Rei, lloc on viu. És a Molins de Rei la Isabel Bargalló ara en aquest moment i ens parlarà de tot això, d'aquesta nova col·laboració que estem fent amb gent de Molins de Rei, amb Tot Molins, que és una publicació que arriba a tot el Baix Llobregat i de la qual ens volem fer amics, però també volem agrair que ens comparteixi també a la Isabel Bargalló en la seva vessant de persona que dona opinions sobre els llibres que estan publicats en català d'autors catalans o en català d'autors que no són pas catalans però que estan traduïts. Isabel, moltíssimes gràcies per estar aquí i moltíssimes gràcies per ajudar-nos en aquest mes de Sant Jordi de buscar alguna lectura, algun llibre que ens faci gràcia, que ens faci el pes per poder seguir practicant i mantenint la nostra llengua al català. Gràcies, Isabel. Al contrari, gràcies, com sempre, a vosaltres, a Casals en Xarxa, al Casal Català de Guayaquil, al Santiago Barreiro, que sempre doncs, estan treballant per mantenir la cultura dels catalans a Amèrica i difondre-la. I també, òbviament, a tu i a la gent de l'Orfeó Català de Mèxic, que porta molts i molts i molts anys també treballant per la nostra cultura. Per tant, ho fem amb molt de gust sempre, això de col·laborar. I el que comentaves abans, efectivament, jo col·laboro amb una revista d'equip de Molins de Rei, que es diu Tot Molins, tot i que també formo part del Consell de Redacció d'una altra revista que es diu Allàs, que potser algun dia en podríem parlar, però aquí en Tot Molins faig una feina que m'agrada molt, que és recomanar un llibre cada mes. És una revista que surt un cop al mes i la persona que n'és la responsable doncs em va convidar a escriure-hi i la veritat és que n'estic encantada. I aleshores, doncs, això, faig una recomanació sota un títol genèric que es diu Els meus clàssics i cada mes recomano una lectura. I efectivament, recomanant la lectura d'algun autor català o bé d'algun autor que hagi estat traduït al català i que també agradi, esclar. Quan dic Els meus clàssics, vull dir que són els meus, no són els de ningú més. Sí, clar. Ho podem estar d'acord o no, vull dir que no. No és obligatori llegir el que no t'agrada. Però, mira, va semblar que era interessant. I de cara a Sant Jordi, doncs, sempre faig una recomanació una miqueta especial, perquè no... Tot i que la Diada de Sant Jordi m'encanta, trobar-me amb els llibres al carrer i trobar-me amb les flors al carrer, m'encanten les roses al carrer, m'encanten les flors, m'encanta... Ho trobo fantàstic, això de sortir al carrer i trobar-te d'una llibreria. Però aquesta idea de comprar llibres el dia de Sant Jordi
a cops d'empentes i rodolons envoltada de moltíssima gent, no és el que em fa més il·lusió, perquè el cert és que m'agrada tafanejar quan compro un llibre. I també he de reconèixer que no sóc molt amiga de les novetats, sobretot si venen de grans editorials, que l'única cosa que pretenen, amb tot el respecte, tenen tot el dret a fer-ho, que és el seu negoci, l'única cosa que pretenen és doncs això, vendre, no? I per tant, doncs, m'estimo més això, recomanar llibres que jo ja he llegit i que, com deia Joan Fuster, l'única manera de llegir és rellegir i que jo he rellegit molts cops i me'ls he tornat a mirar i que m'estimo molt, no? I que m'agrada tenir-los perquè són com a viure. I això és el que faig, vull dir que no soc crítica literària, no sé de literatura, no és això, simplement gaudeixo de la lectura. Com qualsevol altre, com qualsevol de nosaltres. Sí. O sigui que no n'espereu gran cosa, No, jo crec que sí, perquè, home, jo de vegades llegeixo les ressenyes dels crítics literaris i de vegades se'n fan una mica feixuques i de vegades recomanen uns llibres que la millor literàriament són una meravella, però per el lector que busquem només gaudir, passar l'estona, no, hòstia, són lectures que dius, joder, no? I en canvi amb una persona comú que busca gaudir de la lectura poc més, crec que les recomanacions que pot fer són molt interessants. I més venint d'una persona que a més li agrada la cultura, li agrada el català, li agrada una literatura en la qual s'hi senti propera, que li recordi o li faci veure imatges que són importants, no? O que se les pot imaginar, perquè a vegades hi ha imatges que culturalment és molt difícil imaginar-te-les o crear-te-les. I crec que per això és important i és valiosa la teva col·laboració a Tot Molins, però també ara aquí a Revolta, perquè ens dones aquesta mirada que no és de l'especialista que busca una estructura o una manera de plantejament literari innovador, sinó quelcom que arribi al cor. I no qualsevol literatura arriba al cos, tot i que sigui molt ben escrita, no? I no arriba al cor per moltes coses, moltes d'elles qüestions culturals, experiencials, etc., però també amb la forma amb les que es plantegen, no? I en aquest sentit també voldria recordar que aquest programa també serà remès, Revolta serà remès per Rap Ràdio. Llavors, volem també que els amics de Tot Molins sàpiguen que tindran la difusió a Rap Ràdio i també a Casals en Xarxa. A veure si s'animen a col·laborar també més estretament amb nosaltres i podem fer alguna sinergia que ens vagi bé a tots. Crec que ens podem retroalimentar molt bé. I com tu bé dius, Isabel, trobar autors catalans i no anar batzegades amb les novetats editorials, que de vegades també paguen espais perquè difonguin el treball i quan llegeixes ja no era tan meravelloso com se planteava, crec que és molt interessant. I en aquest sentit, avui de què ens vols parlar, Isabel? Vinga. A veure, doncs he preparat quatre llibres que són tots molt diferents. Val. Més que quatre llibres, tres llibres i un autor. O sigui, tots els llibres són del mateix autor? No, tres llibres i la recomanació d'un autor. Fantàstic. Bé, un d'aquests llibres és un llibre que tots coneixem molt, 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 molt bé, que és un llibre difícil, que és un llibre dur, que és complicat de llegir, encara que no ho sembli, no és gaire gran, però que és un llibre que jo cada vegada que el torno a llegir o que més que tornar-lo a llegir en reviso algunes pàgines, cada vegada em dona... Tinc més la sensació que es va quedar curt l'autor quan el va escriure i es va quedar molt i molt curt. Aquest llibre, originalment es va dir The Last Man in Europe.
o sigui, l'últim home a Europa. Sí? Però el que dèiem abans de les editorials, li van canviar el nom. Li van canviar el nom per una qüestió més editorialista, no? De venda, estrictament comercial. Va sortir al mercat amb un altre nom que sí que segur que reconeixereu. És 1989. Oh, sí! Sí. Doncs aquest autor, George Orwell, que va ser un home que va escriure un magnífic llibre, tot i que des d'un punt de vista, jo crec que nacionalment català, no és dels més representatius, és a dir, no acaba, del meu punt de vista, no acaba de veure Catalunya com el que és, però que és un llibre que se li ha d'agrair, és homenatge a Catalunya, que ha tingut diverses traduccions al català i diverses reedicions. Però a mi realment aquest llibre que va escriure el 1948 i va publicar el 1949, que és el famós 1984, realment posa sobre la taula la realitat actual del funcionament del món. I és clar, és que ho va abordar, l'home ho va abordar. Ho va abordar molt de fet. Per què? Doncs perquè ens va presentar un món dominat per tres superpotències totalitàries, que eren Euràsia, Àsia Oriental i Oceania. Sí? Perquè ens va presentar un món que controlat a través de pantalles, que estaven situades a tot arreu. Es va quedar curt perquè ara no cal situar les pantalles a tot arreu, sinó que la portem penjada a la butxaca, etcètera, no? que és el nostre mòbil, no? I, per tant, és un lloc on s'ha aconseguit que desaparegui la llibertat de pensament, que és l'única llibertat possible, no? I llavors, clar, amb tot això, francament, la cosa es posa complicada, no? I, bé, el protagonista és un senyor que es diu Winston, que viu a Londres, que treballa en un ministeri divertidíssim, perquè és el Ministeri de la Veritat. És el famós ministeri que s'encarrega de, com en diríem, de fabricar la veritat, no? I, clar, en aquest llibre, Orwell realment, que va viure unes etapes molt difícils durant la seva vida, perquè va viure la dictadura nazi en primera persona, no? I la soviètica també en primera persona, perquè va assistir a la caiguda d'una república espanyola que era un nyap, però que veig que era el que era i que ells tenien, com que aquest home doncs, era d'un ideal, evidentment, d'esquerres, doncs per ells... podia ser el principi d'alguna cosa, però és clar, ell també es va donar de personatges com Stalin, no eren precisament personatges que ajudessin en res, no? I després coses que avui en dia vivim d'una manera brutal, que és la perversió del llenguatge, tota la manipulació de la història, que són fenòmens que ell ja veia que existien, però que fins que no els va posar en negre sobre blanc i els va posar en marxa en una distòpia literària, doncs no, realment no va quedar absolutament clar que parlava obertament de Stalin, de Hitler i de molts altres. Sí? Llavors, és un llibre que no és de fàcil lectura, però que jo crec que val molt la pena que una vegada a la vida li fem un cop d'ull una mica més atent, no? Perquè ens ajuda a entendre molt el que passa. Llavors, m'ha semblat que aquest, que era una miqueta fort, podíem començar amb aquest, eh? No sé com... No és fàcil lectura, però a mi no se'm fa complicadíssim llegir 1984. El que passa és que és poderós, no? És un clar, llibre és que pica, que et pica, no? És dur, no acaba bé. Exactament. No quan acaba no bé. Comença bé i acaba pitjor. Deixem-ho sí, exacte, no? exacte. Però d'alguna manera també ens posa davant del mirall, no? Ens posa davant del que actualment vivim. És a dir, hi ha una sèrie de persones que són la prova, si no m'equivoco, el nom que li dona, que realment
no són perseguits. I no són perseguits perquè el que es persegueix, òbviament, és la llibertat intel·lectual. I com que aquesta gent no pensa, doncs no són perseguits. A què us sona tot això? Llavors, clar, et posa davant del mirall, no? Et posa davant d'un mirall de joves bojos pel reggaeton, bojos per la seva imatge física, de persones grans que no tenen cap mena de preocupació només que el futbol. O sigui, et posa davant d'aquest mirall, no?, social. Llavors, clar, no sé si realment... Clar, és un llibre que és dur, eh? No és un llibre... agradable. Exacte. Eh? Però la lectura corre, no? L'ànima és la que es recargola de vegades. Clar, i em sembla que és un llibre que val la pena que ens el mirem, no? I revisem. I revisem, perquè jo estic segura que molts hi heu llegit, però revisar-lo està molt i molt bé. Sí, aquest seria un dels que m'agradaria comentar. I aleshores m'agradaria anar-me'n a l'altra banda de l'espectre i recomanar un llibre que a mi em sembla deliciós i alhora també molt colpidor, que es diu El teu nom és Olga. Oh, sí. Llavors, aquest llibre és... O sigui, George Orwell ens acostava al costat més fosc, més desagradable, no?, de tots nosaltres com a persones i com a societats. Però el Josep Maria Espinàs ens acosta a aquella part que hi ha en nosaltres que és més humana i que és més capaç d'estimar. I el Josep Maria Espinàs, en aquest llibre, simplement s'explica a si mateix i ens explica a tots que tenir un fill que no sigui normal, entre cometes, sí, no és cap condemna, no? D'alguna manera, l'any 1955, amb la situació socioeconòmica i política d'aquest país, que vingui al món un fill amb síndrome de Down pot generar un neguit immensíssim, no? Perquè, a més, no hi ha escoles, no hi ha res que estigui preparat. De fet, un grup de gent que s'hi va trobar va ser el que aquí a Catalunya va iniciar, doncs, el reconeixement i la formació d'escoles, etc., per persones amb síndrome de Down, que simplement són persones que el recompte de cromosomes és diferent del nostre, ni més ni menys. Llavors, quan va néixer la seva filla, realment era un home que feia moltíssimes coses, des de cantar amb els 16 jutges, escriure, en fi, i moltes altres coses, i fins i tot va haver-hi gent que comentava que com s'atrevia a dedicar-se a cantar tenint una filla com la que tenia. Cosa absolutament... Que fort. Sí. Aleshores, aquest llibre, que és magnífic, que és meravellós, que ens acosta moltíssim a la condició humana, però amb una sensibilitat inimaginable, són 17 cartes que li escriu a la seva filla, que estan plenes d'amor, que estan plenes de respecte i que reivindica la personalitat de la seva filla. La seva filla no és una síndrome de Down, la seva filla és Olga, té un nom. I les seves capacitats i les seves diferències amb l'altra gent no tenen la més mínima importància si no és per pensar-les d'una manera positiva. Llavors, de George Orwell, amb tota la negror, ens anem el Josep Maria Espinàs amb tot el que té d'humà, de sensible, però no és una sensibilitat que sigui... No, simplement... No és una sensibloneria, no? No, en absolut. És amorós, és humà, és molt humà, i ens fa, com tu dius, recordar la part més humana que tenim, no? Exacte. O que hauríem de tindre. Exacte, però això és una cosa que... Quan l'Espinàs escriu, és una cosa que la fa en tots els seus llibres. Qualsevol dels seus llibres és molt recomanable. I també ho són les seves, els seus articles, als diaris, fins que va poder escriure. Diríem que és una prosa molt senzilla. Sí? Sí. Tots nosaltres la podem llegir, no té complicacions, però té la senzillesa de les coses que són autèntiques. I també de la maduresa, de la reflexió madura, no?
d'allò que es fa sense pressa, però que es fa cada dia i sense deixar de fer-ho. Aleshores, ostres, com que sempre que llegeixo veig que m'està convidant a meditar sobre la quotidianitat. Potser aquí no em queda més clar, no? Però en els llibres de A peu per Catalunya, A peu per tot arreu, també ho fa, no? I la veritat, sempre he pensat que escriure com ho feia el Josep Maria Espinàs és molt difícil, justament perquè sembla que és tan senzill. I per mi és un llibre imprescindible que està ple d'humanitat i és un dels llibres que a mi m'ha colpit més, no? Per això, per aquesta humanitat, no? I ell, quan la seva filla va morir el 2019, tenia 64 anys quan va morir l'Olga, ell ja va acomiadar amb un fragment d'aquest llibre que deia: petons com sempre fins a 10. Així, mentre jo et feia els 10 petons, aprenies a comptar. I tu sempre has volgut correspondre'm, bromista i tendre, fent-me'n 11. Gràcies per tot, estimada Olga. És un pare que li diu adéu a la filla. És un llibre molt, molt, molt emotiu, eh? Però una emotivitat que a mi sempre m'ha semblat indiscutible, que és autèntica, no? Llavors, aquest llibre també us el recomano molt. Els que encara no parlem català massa lleuger, és a dir, que us costa encara una mica, és un llibre gens difícil, per això, perquè l'Espinàs escriu que ens ho fa molt fàcil a nosaltres, per ell devia ser molt difícil. És un llenguatge quotidià. Sí. I que parla des del cor, no? Sí, a mi m'agrada molt. I aleshores, no sé, algun més vols que em posi? Hem dit llibres i un autor. Va, anem pel tercer. El tercer llibre... L'autor el deixem per un altre programa, eh? Perquè... Bueno, doncs podem deixar l'autor per un altre programa. Va, llavors, els fills del capità gran, eh? Fixeu-vos, he anat de la... d'una cosa de molt de pes, d'un llibre molt pesat. Quan dic pesat no vull dir que el llibre es faci pesat de lectura, sinó molt pesat quan ha contingut, per un llibre que el contingut és purament proper a nosaltres i, per tant, molt, hi ha un contingut, diguem, d'estimació i d'amor molt gran. I l'altre és un llibre de Jules Verne. Per mi és un dels meus autors favorits. No sé, aquesta gent que diu que Jules Verne és pels nens. No sé per què diu coses d'aquestes. Perquè realment és un autor espectacular. I un dels llibres que més m'agrada de Jules Verne és aquest, Els fills del capità gran. Llavors és super recomanable. Per què? Doncs perquè hi ha un gènere literari que va néixer justament al segle XIX i en el qual Jules Verne és un mestre, que es diu la literatura o la novel·la científica i geogràfica. I aquesta novel·la té, aquestes novel·les tenen un objectiu que va més enllà de distreure'ns, que és que aprenguem. És molt interessant. I doncs, de Jules Verne tots recordareu 20.000 llegües de viatge submarí, L'illa misteriosa, La volta al món en 80 dies, De la Terra a la Lluna, Viatge al centre de la Terra, 5 setmanes en globus i més, no? Però a mi un dels que més m'agrada, perquè tot i que els altres m'agraden molt, tant L'illa misteriosa com les 20.000 llegües de viatge submarí, com La volta al món en 80 dies, no? O De la Terra a la Lluna, o El viatge al centre de la Terra, hi ha uns continguts, diguem, de ciència-ficció molt importants, no? Però potser tant a La volta al món en 80 dies com en aquell llibre, que és el que m'agradaria recomanar-vos, no. Aquí hi ha ciència, purament ciència. Ciència i geografia. Per què? Doncs perquè... Perquè la cosa comença en una expedició de pesca d'un noble britànic. Sí?
I en aquesta sortida a pescar, el que pesca aquest senyor és una ampolla amb un missatge. Ostres! I a partir d'aquí, una expedició de rescat portarà els protagonistes de la novel·la des de les Illes Britàniques fins a Austràlia i Nova Zelanda, però passarà per Amèrica del Sud, perquè el que fa aquesta expedició és ni més ni menys que circumnavegar el paral·lel 37 graus sud. Llavors, l'aristòcrata escocès, que és escocès, té un lloc que es diu Duncan, que és el més modern que es pot trobar en aquell moment, i el missatge que hi ha està molt malmès i, per tant, hi ha una part del que deia el missatge originalment que no es pot entendre. Però sí que es pot llegir la petició de socors d'un capità, Harry Grant, que és el capità del Britània i que ha naufragat 2 anys abans. Llavors, aquest Lord, que és Lord Glenarvan, acompanyat de la seva dona i dels fills del capità, decideix anar a rescatar-lo, i a l'expedició s'hi acabarà afegint un francès, que és un savi despistat, que es diu Jacques Paganel. Bé, total, és un llibre que és divertidíssim, està ple de peripècies, hi ha personatges intrèpids, gent molt valenta, hi ha savis despistats, com aquest Paganel, que com que anaven a Xile i Argentina, doncs va decidir estudiar espanyol i com que era molt intel·ligent el va aprendre ràpidament. Però la gent no l'entenia, ni a Xile ni a Argentina. I és que s'havia equivocat, havia estudiat portuguès. Molt bé. És molt bo. Sí. Total, que el llibre de fet respon a uns objectius que van més enllà de l'entreteniment, que és educar els joves en diferents coses. Primer, contribuir a la seva formació científica, però també en uns principis morals i socials, de solidaritat, etc. Podria ser una molt bona lectura de vacances, perquè és un llibre bastant gran i aleshores doncs, una estoneta cada dia, però és divertidíssim. I forma part d'aquest conjunt, d'aquesta col·lecció de novel·les de Verne, es diuen Els viatges extraordinaris. La va publicar l'any 1867. Perquè no vull recomanar novetats. Que quedi clar. I, el més nou és el de l'Espinàs, no? El més nou és el de l'Espinàs, sí. I és als 80-90, més o menys? Sí. Sí, que és el més nou, el de l'Espinàs és el més nou. Va, sí. Pensa que en algun moment recomanaré l'Odissea, L'Odissea, que per mi és importantíssima. Acabar-la de fer, no? Però hi ha hagut unes dues magnífiques traduccions darrerament al català, una del Joan Francesc Mira, que és un dels grans intel·lectuals, un dels grans savis del nostre país en aquest moment, i una altra d'un dels grans poetes d'aquest país, que és l'Enric Casas, que també n'ha fet una traducció. Vol dir que... Val la pena revisar. Però en l'Odissea en parlarem un altre dia, no? Vale. Escolta, i aquest any és el centenari del Vicent Andrés Estellés. Sí. Ens parlaràs algun dia d'ell? Si voleu, sí. A mi m'agrada molt Vicent Andrés Estellés en tots els aspectes. Des d'un punt de vista tant revolucionari cultural, perquè no és que l'home fos una altra cosa. És un revolucionari en tota l'extensió de la paraula revolució, no? La seva poesia és indiscutiblement magnífica, no? Però sí, a més, en celebrem el centenari, el celebrem les persones que ens agrada la poesia, que ens agrada la literatura, que ens agrada la cultura, i la prohibeixen tots aquells que de la ignorància en fan bandera. Dissortadament, doncs, al País Valencià, gràcies a Déu, hi ha encara ajuntaments que estan governats per persones més o menys normals, però vaja, en aquests moments a la Generalitat del País Valencià hi ha uns personatges que consideren que un poeta
del tamany de les Pinars, eh? Que és un tamany internacional. La periodista, etcètera, de la categoria immensa de Vicent Andrés Estellers, doncs no ha de celebrar-se. Si ha dit Espinar, era Vicent Andrés Estellers, perdona. Sí, segurament deu ser gent que pensa que s'ha de celebrar molt Cervantes, tot i que, com que jo dubto que sàpiguen llegir, tampoc no crec que l'hagin llegit. Bueno, l'hem vist per la tele, dels dibuixets. És la opinió, és gent absolutament... Bé. Aquí a Mèxic hi ha una dita que crec que és molt aplicable arreu del món, que la ignorància és atrevida. Sí, molt abusarada. Nois i noies. Nois i noies. Molt abusarada. Però sí, o sigui, hi ha hagut que està produint aquest problema, eh? Està produint aquest problema. Sí. Doncs per això en parlarem. I com diuen, el típic coll fa aquell muntanar d'anys. El proper programa parlarem d'Estellers. Sí? Sí? Va, doncs vinga. Vinga. Un petonàs. I amics de Rap Ràdio i amics de xarxes, de casals amb xarxes i de les més xarxes, de tots els casals que formen part d'aquesta xarxa, que estan a Facebook, YouTube, etc. Moltíssimes gràcies per seguir-nos, moltíssimes gràcies per estar amb nosaltres i ja ho sabeu, us esperem al proper programa. Gràcies a Santiago, que està darrere de tota aquesta màgia tècnica i que ens fa que avui en dia estem amb xarxa. Vinga, doncs a reveure. Amics de Revolta, ja ho sabeu. Tots els dijous a les 10 del vespre de Catalunya ens sentim per Rap Ràdio. A reveure.